Bones, soc el Blai Domingo, estic amb els companys del Torre Vicenç i jo curso batxillerat científic i tecnològic. Bones, jo em dic Eloi Palau. Com ha dit el Blai, vinc de l'Institut Torre Vicenç i estic estudiant el batxillerat tecnològic. Bones, jo soc el Marià Llancea i com els meus altres companys també soc del Torre Vicenç i estudio el batxillerat científic. Estem aquí al Parc Tecnològic cursant estat de l'empresa i una de les coses que hem fet és reparar i limpiar ordenadors per un acte social pel banc de recursos. Una altra de les activitats que hem fet, hem estat treballant en Liquid Galaxy Lab per educació, fent qüestionaris i trívies per a aquesta aplicació. La nostra experiència ha estat molt bé perquè ens hem passat bastant bé, hem après moltes coses i ho recomanaria bastant perquè aprens i és una cosa més que tindràs al teu futur.